Molt bé, nois. I avui, el que marqui el 6è gol guanyarà, ziga-zaga, ziga-zaga, el primer volum de la metamorfosi d'Ovidi, de la col·lecció Bernat Metge. ¡Oh, sí! ¡Qué guay! Pero no está en DVD, ¿eh? Mister, ya estoy preparado. ¿Dónde hay que hacer la pared? No, home, no, Andrés. No em referia a fer una paret de maons. La paret l'has de fer amb el Messi. Ziga-zaga, ziga-zaga. Vaya, qué error tan lamentable. La verdad es que lo había entendido literalmente. No passa res, va, vinga, va. Mister, el paso de la muerte que hago, ¿con esta o con esta? ¡Mister! ¡Gol! ¡Mister! ¡Que marqué otro gol! Ja ho sé, Leo, estic molt content, però no ho puc demostrar. Estic fent un esforç per no deixar-me endur per l'eufòria. Minut 42, 0-1, això ja està encarrilat. Dispenseu-me un moment que vaig a comprar un Frankfurt abans que xiulin la mitja part, però després hi ha unes cues que fa por. Què ha passat? El València ens ha fet un xicharro, mister. No passa res, 1-1. Això segueix estant encarrilat. Bé, algú vol un Frankfurt? Yo. Per mi un Frankfurt, una jardinera, una malaguenya, un Krakowski i una negra, sisplau. Només en queixo, que m'estic cuidant. ¿Qué ha pasado ahora? Mister, creo que tenemos un problema. El equipo contrario lleva un gol más que nosotros. ¿Cómo se llama eso? Leo, perdre! Es diu perdre! Perdre. Què és perdre? Nois, només queden 5 minuts. Si no marqueu, escoltareu tot el viatge de tornada a Lluís Llach. Prou de celebracions. Ara només heu de tenir 3 coses al cap. El cerebro, la calavera y el nervio ciático, ¿no? No. Salud, dinero y amor. No! No us en recordeu del videoclip?